Començam repassant imatges d'avui cap al ponent de Mallorca, imatges de Calvià, perquè la notícia avui mirava cap a l'interior de l'illa amb el creixement d'aquests nígols d'evolució que s'ha pogut veure des de molts indrets de Mallorca. I és que era imponent com creixia aquesta columna ben vertical que deixava algunes plogudes a diferents punts de l'interior de l'illa i, sobretot, bastanta activitat elèctrica. Ha estat una tempesta clàssica d'estiu que ha descarregat localment amb intensitat. Bon vespre, enmig de tantes hores de sol que hem tingut a bona part de l'arxipèlag, avui hem trobat aquest matís diferencial a punts del Reguer i Pla, sobretot de Mallorca, amb aquesta tempesta que ha crescut cap a les hores centrals del dia i que ens ha deixat algunes ruixades localment intenses, puntualment en Calabruix i també amb tempestes. Una tempesta bastant típica d'aquesta època de l'any, solen aparèixer més aviat cap a finals d'agost. Veiem el radar de les agències d'alta meteorologia perquè, com veus, creixien aquests punts d'interior de Mallorca, aquests nuclis que ens han deixat aquests ruixats localitzats que afectaven just aquests indrets, però que localment ho feien amb força. Uns acumulats que tampoc són res de l'altre món, però que han arribat a acostar-se en aquests 20 litres per metre quadrat a Porreres, 10 litres a Vilafranca o Montuïri, 8 a Petra, 8 també a Sencelles, en teníem 7 a Lloret o Sineu. Com veus, pràcticament per tot eren localitats d'interior de Mallorca. A altres bandes ha lluït molt el sol, com també ha passat a Menorca i a les Pitiuses. I ara volem fer un repàs en el que ha estat el mes de juliol, perquè aquestes darreres setmanes n'hem estat xerrant molt de l'excepcionalitat d'aquest mes de juliol que han passat i avui hem rebut l'informe detallat de les agències d'alta meteorologia i constata tot això que vos han comentat aquestes darreres setmanes i aquí vos hem resumit. Pràcticament 3 graus més càlid del que tocaria en un mes de juliol. És una anomalia molt important. De fet, queda com a extremadament càlid a efectes estadístics. Ha estat el juliol més càlid en sacar registres, això no és cap sorpresa, ja ho esperàvem, s'ha confirmat. Rècords de dies en què hem tingut temperatura màxima superior a 30 graus i també superior a 36 graus. Són el que es considera dies càlids i dies molt càlids a efectes oficials. Després, hem batut també a la meitat d'estacions oficials de les illes el rècord de temperatura mitjana mensual. Després, també hem tingut un increment notable respecte al que seria habitual de nits tropicals i nits tòrrides. I en el cas, per exemple, de Cap de Pere, amb 26 nits tòrrides, en aquest cas també seria rècord. Un mes de rècords, com veus, a diferents nivells, sempre referint-nos a temperatures altes. Passam a repassar algunes fotografies d'avui, perquè tenim imatges espectaculars que ens heu compartit nosaltres. Ja començàvem amb una sortida del sol ben colorida, amb aquests nígols mitjans que ja anticipaven qualque canvi. I després, hores més tard, s'ha consolidat aquest canvi amb els nígols d'evolució que veieu des de diferents indrets de Mallorca, amb aquestes torres que creixien. Veiem aquesta fotografia també des de Palma, aquest desenvolupament que teníem, sobretot cap a migdia, i que davall d'aquesta nigolada, d'aquest cumulonimbus, teníem precipitació intensa. Com veus, aquesta miqueta de vent desplaçava aquesta columna de creixement. Fins-i-tot també podíem veure des de Cala Vinyes, amb aquesta encruia també bastant definida que carregava el cel a bandes on no arribava a ploure. Des de Consell, també ben davall d'aquest nígol de tempesta, veiem un cel més amenaçador, amb precipitació que teníem des de Caimari. Mos heu comentat que fins i tot ha arribat a Calabruixar. En canvi, fora d'aquest nígol, cel bastant més destapat. Ho veiem des de Cala Morell. Passam a repassar les imatges del satèl·lit Meteosat. Com veus, avui no teníem grans ennigolades, però damunt Mallorca sí que teníem aquest nígol de tempesta. També a altres parts del nord-est de la península dels Pirineus també repetíem un dia més amb algunes tempestes. Mapa d'isòbares. Veiem el que ha de passar aquestes pròximes hores i és que es passeja aquesta baixa pressió amb aquest front, amb aquesta miqueta d'aire fred que ha arribat avui, una miqueta a les capes altes. No és gran cosa, però tenint en compte les condicions que tenim a superfície, poca cosa basta per provocar aquestes tempestes juntament de la convergència de vent que també teníem arran de l'entrada del vent de tramuntana. Mapa de símbols ja per demà. Situació parescuda a la d'avui. En termes generals, viurem un dia amb moltes estones de sol. Ara bé, poden tornar a créixer alguns nígols d'evolució, punts d'interior de Mallorca. És manco probable que arribin a deixar precipitacions intenses com ha passat avui, però no ho podem descartar, que qualque ruixat també s'arribi a produir. El vent continuarà bufant amb reflugi moderat de tramuntana
tant a Menorca com també al nord de Mallorca. La resta ho farà més fluix variable. Per tant, tornem a tenir una configuració de convergència de vents, principalment a l'illa de Mallorca. Pel que fa a les temperatures, pocs canvis. Mantindrem temperatures altes. De fet, avui hem arribat a superar els 37 graus. Demà tornarà a ser així. També a punts de Mallorca, en canvi, a Menorca i les Petites no mos enfilaran tant, però també podem arribar a assolir els 35 graus. Per exemple, avui a l'interior d'Eivissa hem arribat a fregar els 36. Què passarà en vista dijous? Mantenim una situació un dia més bastant semblant, amb aquesta miqueta de passadís de vent de tramuntana que tornarem a tenir un dia més al nord de l'arxipèlag, que la resta el vent bufarà més fluix, molt de sol en general, però a Mallorca, a l'interior, és probable que tinguem també alguns ruixats, sempre a hores centrals del dia, primeres hores del capvespre. Situació marítima, en principi tranquil·la, però amb una miqueta més de moviment al nord de Menorca arran d'aquest vent de tramuntana. I quant a l'abans de previsió, en principi temps tranquil, en vista del cap de setmana, esperant bastant de sol. Deixaríem enrere, probablement, aquest episodi de creixement de nígols d'evolució i, per tant, esperant dies tranquils, amb unes temperatures que, de fet, en vista del cap de setmana, tornaran a anar per amunt, després d'un curt termini demà i dijous, en què encara poden caure qualque grau, principalment dijous, respecte als valors d'avui. De moment ho deixem aquí, que vagi molt bé. Bona nit i fins demà.